I comença la selecció entre Costa i Smith. Pilota en l'aire, comença l'espectacle de la Copa Catalunya Femenina. La primera, el contracop i l'esmaixada increïble de Kindred. Triple, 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 triple. Atenció! L'Aliup, l'equip blau es posa per davant. Ara mateix els 2 punts de Marquisa Harris que trenquen aquesta igualada i posa per davant a l'equip blau. Espectacular, Joel Kindred, amb rectificat, es posa a 4 a l'equip blau. Ha salit! Quina jugada! Últim minut de partit i ho estem vivint aquí a la xarxa, a les televisions de proximitat. Pasqual! Per fer l'esmaixada! L'espectacle de Smith! Extraordinari show, extraordinari espectacle de la Copa Catalunya que hem viscut aquí a la xarxa de televisions i també al canal 159 de Movistar.